Benvinguts a Pingullons, un programa cultural que perillosament pot esdevenir quelcom que no interessi. Tot allò que no serveix tendeix a avorrir o espantar. Malgrat això, si les forces són capaces d'aguantar, us ofereixo la possibilitat de reflexionar des de la calma sobre tot allò que es pot reflexionar. Pingullons, un programa que s'emet després de la sotana, que ara, evidentment, primer són els negocis i després el plaer, i és millor no barrejar-los. Sense més preàmbuls, comencem. Heus aquí, Pingullons. Bé, com estava dient abans, espero que la setmana us hagi tractat bé. Espero que la setmana hagi estat bona amb tots vosaltres, si més no. I aquestes coses. Hola a tothom. Perdoneu si no estic gaire pendent del xat, però és que... diguem que aquest és un programa pensat perquè, evidentment, qualsevol comentari que tingui d'escoltar, estaré molt feliç de poder-lo escoltar. Esteu convidadíssims a comentar el que sigui que voleu. Veig que les coses es veuen bé, així que suposo que me sirve. I bé, doncs, avui, de què parlarem avui? Bàsicament parlarem sobre Hamlet, sobre una del que es considera una de les obres magnes de William Shakespeare i sobre un dels moments, sobre un dels que molta gent ha considerat un dels millors moments de la història del teatre. No entrarem a valorar si... No entrarem a valorar si el que proposa Shakespeare és o no és una de les millors escenes del teatre. No vull entrar-hi, ni molt més. És un tema que se m'escapa i no hi vull entrar. El que sí que crec és que el monòleg del ser o no ser dona per parlar sobre moltes coses. Així que avui parlarem una mica com podrem sobre el que és el coratge i la sensació, sobre el lluitar contra totes aquelles coses que la nostra persona ens crida que no lluitem. Avui torno al mate, torno a fer mates, els que ja sou uns habituals del programa ho sabreu. I bé, doncs més, sé o no sé, ens situem a una obra bastant senzilla d'explicar realment. És una obra que no té gaire res, així que simplement us definiré el personatge de Hamlet, que és qui fa el monòleg, que és qui ens interessa. Hamlet bàsicament és un príncep el qual sap que el seu tiet ha matat el seu pare i s'està tirant la seva mare. I a més el seu tiet està ocupant el tro que ell hauria d'ocupar. Tot això cal tenir-ho present, perquè crec que Hamlet està en una situació un xic més complicada que la que vivim nosaltres mateixos, que en si ja és prou complicada, No vull menys tenir les vostres vides. Preocupa que la música a ratos s'escolti massa fluixa, però bé, què hi farem, no? Així doncs, arriba un moment en el qual Hamlet es planteja el suïcidi. Planteja si realment suïcidar-se és una opció factible o no. I diu el següent: ser o no ser? Aquest és el dilema. Si és més noble sofrir calladament els cops i fletxes d'una sort indigna o alçar-se en armes contra un mar d'adversitats i eliminar-les combatent. Morir. Dormir. Res més. I si dormint s'esborren tots els mals del cor i els 1000 estigmes que ha heretat la carn, quin desenllaç pot ser més desitjat? Dormir. Morir. Dormir. I potser somiar. Sí, aquest és l'obstacle, no saber quins somnis acompanyaran el son etern un cop alliberats d'aquesta pell mortal és el que ens frena i fa que concedim tan llarga vida a les calamitats. Perquè aguantem si no l'escarni d'aquest temps, el jou dels opressors, el greuge dels superbs, les nafres d'un amor no correspost, la lentitud de la justícia, l'orgull de qui té un càrrec o el disdent dels ineptes pel mèrit pacient, on un mateix pot liquidar els seus deutes amb una simple daga. Qui arrossegaria el pes d'aquest bagatge tan feixuc? Tota una vida de suor i plany si no fos que el temor d'alguna cosa més enllà de la mort.
aquell país inexplorat del qual no torna mai cap viatger, confon la voluntat i fa que preferim patir mals coneguts a fugir cap uns altres que desconeixem. I així, la consciència ens fa covards a tots. Els colors naturals del nostre impuls empal·lideixen sota l'ombra de la reflexió i empreses de gran pes i gran volada, per aquesta raó, desvien el seu curs i perden el nom d'accions. Però silenci, la vella Ofèlia, nimfa, en les teves oracions recorda tots els meus pecats. Això és el que ell diu Shakespeare. I partirem d'aquí per parlar una miqueta de tots els temes que crec que cal comentar. Una cosa que passa molt amb Ser o no ser de Hamlet, en primer lloc no crec que Hamlet sigui un tan bon personatge com la gent diu, és simplement un noi jove a qui la vida el supera i no és capaç de fer front d'estar a l'alçada de tot allò que se li reclama, com per exemple ser rei de Dinamarca. Tenint això present, és evident que la primera meitat del monòleg té molt en compte tot el que seria el tema del suïcidi. És del que va tota la primera part del monòleg. Evidentment parla d'aquest morir, d'aquest dormir, del com que no sabem què ve després de la mort, com que no sabem quin és el somni que acompanyarà el somni etern. És a dir, bàsicament el que exposa Hamlet és la vida és una merda, és el que diu sense cap mena d'embut, i crec que fins a cert punt té raó. Llavors ell el que exposa és això, la vida és una putíssima merda, quin és el motiu pel qual val la pena viure'l. Ups, quasi m'he passat amb la música, perdó. Com deia, la vida és una merda, la vida no val la pena, i no val la pena que nosaltres visquem una vida plena de lentitud de la justícia, d'amors no corresposts, del super, etc. Així doncs, si no surt a compte viure, perquè vivim i no ens suïcidem. I Hamlet exposa que no ens suïcidem pel simple fet de que ens espanta més allò que hi ha darrere la mort i preferim patir mals coneguts a fugir cap a uns altres que desconeixem. Això entrant únic i exclusivament en el que seria tot el que seria el tema del suïcidi. És quelcom molt interessant, però no és on a mi m'agradaria arribar. A mi m'agradaria arribar a quelcom que va més enllà de no el simple fet de què és el que motiva aquest discurs, perquè el que motiva aquest discurs amb Hamlet és evident, és les ganes que té de deixar-ho córrer tot i d'abandonar tots els seus problemes de mortal. Però tenint això present, veiem que no acaba aquí el monòleg. Diu, després d'haver exposat que la mort bàsicament el que fa és això, és confondre'ns i fer que preferim patir mals coneguts a fugir cap a uns altres que desconeixem, diu, i així la consciència ens fa covards a tots. Els colors naturals del nostre impuls empal·lideixen sota l'ombra de la reflexió. Empreses de gran pes i gran volada per aquesta raó desvien el seu curs i perden el nom d'accions. És en aquests versos on crec que hi ha l'essència del ser o no ser. I crec que és on molta gent es perd. És a dir, sí, ser o no ser va sobre el suïcidi, totalment d'acord. És a dir, la cosa que Hamlet exposa sobre la taula, i és pel que crec que és un personatge tan poc interessant, la gran cosa que ell persegueix és el suïcidi. Ara, crec que la bona filosofia és aquella que es pot extrapolar a tot arreu. Així doncs podem agafar aquesta segona part del ser o no ser de Hamlet i el podem extrapolar a moltes altres coses de la nostra vida. Diu Hamlet que la consciència ens fa covards a tots. I té raó. Té tota la raó del món.
El fet de voler patir amb els coneguts a fugir cap a uns altres que desconeixem, si deixem de banda el tema del suïcidi enfront a viure una vida miserable, el vivim cada dia. Cada dia. La gent prefereix estar en relacions que no acaben de funcionar abans que estar sol. La gent prefereix votar l'opció menys dolenta en unes eleccions perquè no sap què és el que passaria si no es votés o si es proposés una revolució popular. Diguem que de normal estem predisposats a creure que el desconegut serà pitjor que allò que es coneix. Más vale, com es diu? Loco conocido que sabio por conocer. Més val boig conegut que savi per conèixer. I crec que és aquí on rau l'essència del ser o no ser. Deixem de banda el tema del suïcidi. Deixem-lo de banda. És un tema que podríem dir que despista l'espectador del que és realment important. Quan la derrota és segura, uns dissimulen, uns capitulen i jo competeixo. Hamlet és el que està proposant aquí. Hamlet exposa si és millor seguir simplement el corrent o lluitar. I crec que és un dilema molt lícit i crec que és un dilema que ens podem trobar molts de nosaltres en el nostre dia a dia. He citat Manel, ja en parlarem al final del programa. Però tornem aquí. Diu, els colors naturals del nostre impuls empal·lideixen sota l'ombra de la reflexió. És aquí també on em volia aturar. Com Shakespeare sobreentén que el natural de l'ésser humà són els colors vius, són els colors que es llencen. I com des de la pausa, des de la por, perdem el nom d'accions. Crec que té tota la raó del món, crec que és una cosa que passa molt. En el moment en el qual, per exemple, t'agrada una persona i després de donar-hi moltes voltes decideixes que potser el millor és no provar res, no anar enlloc, o fer que les coses siguin prou ambigües per no caure mai en el ridícul. És el que passa amb les certeses. Fa molt, no sé si recordeu, bé, suposo que sí, la gent que m'acostuma a veure en directe és gent que si fa no fa de tant en tant m'ha anat seguint. Jo fa un temps vaig estar parlant aquí en els pingullons sobre la improvisació. És el que porta la improvisació enfront a el que és la planificació. La improvisació aporta un caminar sobre una corda. Està suspès a l'aire. I crec que és el que no ho he buscat, perquè de fet no pensava treure-la avui. Però a Somni d'una nit d'estiu es parla, no crec que ho trobi ara mateix perquè és complicat. Somni d'una nit d'estiu es parla de com la vida sense preparar-la no ho trobaré. La vida sense preparar-la, quan les coses surten bé, les coses són màgiques. Per què? Perquè hi ha molta possibilitat de que les coses no surtin com han de sortir. Evidentment, quan nosaltres ens arrisquem, evidentment, quan nosaltres improvisem, quan nosaltres no pensem fins l'últim punt les coses que ens envolten, tendim a posar-nos en perill de caure en l'error. I de fet aquí és on els colors empal·lideixen sota l'ombra de la reflexió. Aquí torna a recaure Manel en la cançó del dubte. Avui només parlarem d'aquestes dues cançons. Sé que us agradaria que parlés únic i exclusivament de Manel tots els dies de la meva vida. No crec que recuperem Manel d'aquí un temps, però avui sí. Avui crec que és necessari, crec que és just i crec que és lícit. Ojo, bon dia. Merci. El que deia.
Sí que és cert que tenim tota aquesta primera meitat molt interessant i molt pertinent sobre el suïcidi, però en si es poden agafar totes les frases i convertir-les. Per tant, torno a agafar ara el monòleg que ja us he llegit i agafem-lo des de la visió la visió del dubte i la visió de la covardia i la visió del coratge. Ser o no ser, aquest és el dilema. Si és més noble sofrir calladament els cops i fletxes d'una sort indigna, alçar-se en armes contra un mar d'adversitats i eliminar-les combatent. Morir, dormir, res més. És evident com aquest ser o no ser es converteix en un suïcidar-se o viure, en un viure la vida fins les últimes conseqüències tant com ho vull fer, o caure sota l'ombra de la reflexió. I si dormint s'esborren tots els mals del cor i els 1000 estigmes que ara tal la carn, quin desenllaç pot ser més desitjat? Deixem davant del suïcidi. Si viure fins les últimes conseqüències és el millor que podem viure, com és que no ho fem? Com és que la gent no es llança al buit? Per què no ho fa la gent? Kant ens ho explicava. Perquè el vell, el sublim, planteja que al costat hi ha un precipici. És el sinistre. I no vull entrar-hi avui. Sí que és cert que el no planificar les coses, el viure fins les últimes conseqüències, comporta que hi ha un precipici. Per què? Perquè les coses no surten bé. Les coses no formem part d'un guió plantejat fins a les últimes conseqüències. Així doncs, no podem pensar que vivint fins les últimes conseqüències les coses vagin, obro cometes, bé, en com cometes. Continuem. Morir, dormir, i potser somiar. Sí, aquest és l'obstacle, no saber quins somnis acompanyaran el son etern, un cop alliberats d'aquesta pell mortal, és el que ens frena i fa que concedim tan llarga vida a les calamitats. I és justament això, deixem davant del somni, que no sabem quin somni acompanyaran el son etern, convertint-lo en no sabem què és el que passarà quan prenem les nostres decisions. I en el moment en el qual mires a una persona als ulls i li dius estic enamorat de tu, què passarà ara? Per això ens agrada tant l'ambigüitat. Ens agrada tant la possibilitat de poder fer una passa endavant i poder-la fer endarrere. Crec que és, i ho hem estat comentant altres dies, crec que és aquí on entra la cançó del dubte de Manel, i és per això que crec que és relativament lícit que després la comentem. Continuant, diu: per què aguantem si no l'escarni d'aquest temps? El jou dels opressors, el greuge dels superbs, les nafres d'un amor no correspost, la lentitud de la justícia, l'orgull de qui té un càrrec o el desdeny dels ineptes pel mèrit pacient, quan un mateix pot liquidar els seus comptes amb una simple daga. Qui arrossegaria el pes d'aquest bagatge tan feixuc, tota una vida i de suor i plany, si no fos que el temor d'alguna cosa més enllà de la mort, aquell país inexplorat del qual no torna mai cap viatger, confon la voluntat i fa que preferim patir mals coneguts a fugir cap a uns altres que desconeixem. I és aquí, i és justament aquí on em volia aturar. I ja ho he fet abans i ho torno a fer ara. La desconeixença és el desconegut el que ens espanta. És per això que triem allò que coneixem a fugir cap a altres coses que no coneixem. És per això que la gent deixa la monogàmia. Prefereixen estar en una relació amb una persona que coneixen, encara que allò que els guia no és precisament amor. Però bé, l'acabo, és que ja que l'estic llegint per segon cop, l'acabo, perquè crec que val la pena acabar-lo un altre cop. I diu, és que crec que és aquest moment on Shakespeare fa un bon monòleg. Si el monòleg acabés aquí, parlant sobre avui la mort i avui la por a morir, és una cosa que és molt fàcil de comentar. No tindria cap mena de valor. Continuem, diu, i així la consciència ens fa covards a tots. Els colors naturals del nostre impuls empal·lideixen sota l'ombra de la reflexió. I empreses de gran pes i gran volada, per aquesta raó desvien el seu curs i perden el nom d'accions. És aquesta frase
I així la consciència ens fa covards a tots. És aquí on Shakespeare crec que resol un dels misteris de la vida. No crec que sigui un misteri, però sí que és una d'aquelles veritats que és bastant probable que ningú vulgui acabar d'acceptar. Viure es pot viure. I és el que exposa Hegel quan parla també de l'amo i l'esclau. Bueno, l'amo i el servent. On diu que tant el servent necessita el senyor com el senyor necessita el servent. I el servent no és prou valent per negar la seva vida i esdevenir senyor. I deixant tota la distància de Hegel, que és un home que amb prou feines l'entenc i amb prou feines el conec, i que amb prou feines entenc la disjuntiva de l'amo i el servent, sí que es pot aplicar de manera bastant senzilla a la nostra vida. Fins a quin punt la nostra vida té un destí o no. És en part aquí on volia arribar. No fa gaire vaig tenir una conversa bastant interessant en la que se'm va plantejar si el destí podia o no existir. I m'ho van preguntar i jo vaig respondre que depèn. Vaig respondre que no sabia si el destí existia o no, però que sí que sabia que el fet de tenir una mateixa vida que només pogués desenvolupar-se d'una manera, era evident que era una vida lligada al destí. Però què és el que passa si una persona té diferents camins a escollir i realment escull? I no és la sort i no és la por el que escull. Posem una possibilitat. És molt fàcil parlar de l'amor perquè és com l'única cosa que tenim a les nostres vides, no? Parlem d'amor. En el moment en el qual una persona té 3 persones que li agraden, una de la que n'està absolutament enamorat, una altra, i les altres 2 simplement li agraden, vale? Posem pel cas que és una persona que decideix no fer el pas i posar les cartes sobre la taula. Això és una cosa que fem molt, no posem les cartes sobre la taula per por. I és per això que deia Shakespeare que les accions perden el seu sentit. En el moment en el qual nosaltres no ensenyem les nostres cartes i no tirem endavant, estem permetent que la nostra vida vagi per l'únic lloc on pot anar. I és el que decideix la resta del món que vagi. En el moment en el qual tu vols ser pintor i t'ha agradat sempre molt la pintura i decideixes que seràs no sé, conductor de bus igual que ho han estat tota la teva família, és evident que la teva vida té un destí, perquè és l'única possibilitat que podies seguir des que vas néixer. I tampoc n'has après més, ni has arribat al punt de poder escollir. Crec que escollir, crec que això deia Spiderman, no? Allò de un gran poder comporta una gran responsabilitat. Però crec que és escollir el que realment ens fa o no ser objectes del destí. I ara, però si facis i la teva vida acaba igual, és a dir, ok, no tinc clar si sabem com acabarà la nostra vida. No crec que sigui factible de saber. Però aquest argument acostuma a ser un argument que es fa servir per, dur dir-ho però és així, per estar millor amb nosaltres mateixos. Per acceptar que no som tan desgraciats per culpa nostra, sinó que és la vida. És que clar, és que jo ho vaig intentar tot i les coses van acabar molt malament. Sí. Vale, t'ho compro. Però en el fons, això també pot servir per dir
Si la teva vida ha d'acabar així, tira't igual al buit, si el resultat serà el mateix, no? O és que només ens serveix per no arriscar-nos, i no per arriscar-nos. Anem a la cançó del dubte. Us la volia posar, però veig que just em falten... Clar, és un programa de mitja hora, això, i just em porto 25 minuts, així que no sé si tindré temps per poder-ho explicar tot. Però bé, diu... Una veu li preguntava què seràs quan siguis gran. La meva amiga callava i somreia cap avall. Qui tornés aquella tarda a prendre foc i aturar-la just abans de dubtar per primer cop. És el dubte el que envolta tota la nostra vida. Em salto mitja cançó perquè realment el que realment m'interessa aviam si ho trobo. No ho trobo. Aquí. És que és just a l'inici. Diu, quan el pare preguntava quina feina trobaràs, la meva amiga rabiosa intentava no plorar i el cervell jove repassava les opcions. I tenia els ulls cansats de mirar en tots els racons. Però en mirar-lo el camí no diu si vas a la glòria o al fracàs. Estem molt obsessionats amb els resultats. Amb on anem a parar. Amb si guanyem o perdem. I a vegades ens perdem en que allò de tot és el camí. I això ho diu Homer a l'Odissea, ho diu Hegel en la seva fenomenologia, i ho diu fins i tot Kandinsky en les seves pintures. No són les fins el que han de justificar els mitjans. No són els mitjans en si les pròpies fins. Viure en si ja és una fi prou potent per ser. I és el fet de no tenir certeses el que fa que haguem de triar si sé o no sé. I crec que és aquí on l'encerta molt Shakespeare. I és per això que avui en aquest segon programa us ho volia portar. Perquè crec que és vital entendre com Shakespeare diu que els colors naturals de l'instint, aquest viure, aquest trio aquesta opció, perquè és allò que vull. A vegades, i potser no és a vegades, sinó que és molt sovint, s'enfonsen sota l'ombra del dubte. Perquè és bastant més fort el potser surt malament que el potser surt bé, perquè les possibilitats són molt majors que surtin malament que no pas que surti bé, sigui el que sigui. I potser no es tracta de que una cosa surti bé o malament, sinó que surti. Sinó que passi, sinó que es visqui. I és per això que avui us venia a portar el ser o no ser de Hamlet i volia parlar també de la cançó del dubte i el jo competeixo. Què tal, Adri? Per això us volia portar el ser o no ser de Hamlet i el jo competeixo de Manel i la cançó del dubte. Em queden un parell de minuts de programa, així que aprofitaré per simplement llegir un parell de línies de jo competeixo. Quan la derrota és segura, uns dissimulen, uns capitulen. I jo competeixo. Preneu seient, companys, parlarem de bellesa. Uns la busquen en els primers brots de la primavera. Uns juren haver-la vist en fórmules matemàtiques surant en l'harmonia de les esferes. I uns altres la van trobar un dia que per casualitat van saber donar sense esperar rebre. Ho van saber tenir sense tema perdre. Uns altres en l'interior d'una boca oberta. I sabeu què? Estic molt d'acord amb tots ells. Jo coincideixo amb tots ells i competeixo. Aquest competir sabent que probablement perdràs. Crec que el jo competeixo i no sé quanta gent estarà d'acord amb mi.
I... On vull arribar? Jo crec que jo competeixo. En el fons de tot, és un canal a vida. I és per això que avui, quan acabi el programa, en l'ending del programa us posaré Jo competeixo. Crec que és el que ha de ser Jo competeixo. Crec que aquest cant a la vida és el que realment importa. No és si es triomfarà, no és si es guanyarà el partit de futbol, no és si el noi que t'agrada et farà o no et farà un petó. O ni tan sols si serà recíproc. Les coses es viuen, les coses es fan. I crec que tot acaba aquí. Evidentment no, perquè som éssers humans. Som éssers humans que ens agrada tenir-ho tot controlat. Ens agrada tenir-ho tot bé, tot ben delimitat. I a la mínima en la que ens perdem, o hi ha la possibilitat de fer-nos mal, de que les coses surtin malament, de fer el ridícul, l'únic que fem és tirar enrere. És per això que jo avui aquí faig una crida, i és una crida que la veurà poca gent, tampoc no espero que la vegi molta gent. Però visca l'equivocació, visca equivocar-nos, visca fer el ridícul, visca competir tot i que sigui evident que perdrem. Perquè quan la derrota és segura, uns dissimulen, uns capitulen, i jo competeixo. És que m'ha quedat molt bé al final del programa, però tinc l'ending aquí escrit, així que ara busca el puto ending mentre estàs fent el desgraciat i... Sóc un crac, sóc increïble. Bé, fins aquí el programa. Se m'esgoten les idees. Espero que hagueu perdut el temps a gust. Ens veurem el pròxim dilluns, o amb sort, el divendres. Bona nit.